Moltes gràcies, Jaume. A continuació, la nostra convidada següent és una psicòloga clínica, treballa a l'Hospital Clínic de Barcelona. Ella està en el programa de conductes addictives dels adolescents dins del servei de psiquiatria, psicologia infantojuvenil. Donem la benvinguda a la senyora Rosa Díaz. Doncs moltíssimes gràcies. Sobretot agrair a l'equip Òmnia l'haver pensat a mi per poder avui compartir amb vosaltres algunes idees que ens poden omplir d'eines per poder ajudar la gent a tenir una relació saludable amb les tecnologies, amb les TIC, les tecnologies que ens permeten la relació, la informació, la comunicació i moltes altres coses més. Veureu que probablement parlaré una mica més del conte d'adolescents perquè és al que em dedico, però gairebé totes les coses que diré són aplicables també a adults. I si de cas, si després alguna cosa se m'ha escapat, doncs ja direu. Bé, aquest és el guió que seguiré. Primer parlaré de les TIC en la balança de la salut, les seves coses positives i les seves coses no tan positives en les que hem d'anar amb compte. Després ens centraré una miqueta en el que fem quan hem de tractar casos dels greus on l'ús excessiu o inadequat o addictiu de les tecnologies d'informació, comunicació, relació s'acaben entroncant amb la salut mental i donen problemes en aquest sentit. Aquest és el tema en què jo em dedico. Però finalitzaré amb el tema de la prevenció, que és el que més us pertoca a vosaltres, als dinamitzadors, que per cert feu una gran feina de poder obrir aquest món i ensenyar un bon ús, tenint en compte les dificultats que es poden trobar en aquestes persones que ho necessiten, sobretot, perquè suposo que vosaltres arribeu més a aquells que no tenen la facilitat de tenir tecnologies al seu abast. D'acord? Comencem per la primera part. De quin tipus de tecnologia? Hem de parlar d'aquesta tecnologia que ha vingut per quedar-se, d'acord? I que hem de conviure amb ella i que hem de saber gestionar-la perquè no ens atrapi. Ja en parlarem de quina manera ens pot atrapar una mica. Els ordinadors, les tauletes, els mòbils, després ja van començar la televisió, els rellotges intel·ligents, els tenim 24 hores i 7 dies a la setmana, d'acord? De manera que algunes persones poden tenir tendència a fer un ús excessiu o inadequat de tot el que tenen al seu abast, les ulleres de realitat virtual, els jocs seriosos, aquests que s'utilitzen també en la tecnomedicina. Hi ha moltíssimes coses molt interessants i finalment el tema de la intel·ligència artificial, que segurament també haureu vist que també s'associa a vegades amb problemes de salut mental i fins i tot en finals horribles, però que ens dona moltíssim aspectes positius, d'acord? Com deia, les tecnologies de la informació, relació i comunicació tenen coses positives, ens permeten comunicar-nos, donen molta informació, a vegades també equivocada, ens permeten treballar més eficientment, aprendre més coses, el teletreball, la conciliació familiar, la telemedicina, una meravella, però també es provoca malestar físic, de la jornada, doncs ajupits, amb el mòbil, d'acord? Els ulls, manca de seguretat per les coses que ens poden passar a través de la xarxa, a vegades desinformació, gent interessada en que tinguem coses que no són veritat, les fake news, etc. Massa temps asseguts, a vegades mengem malament per estar massa temps a les pantalles. Temes d'addicció també poden provocar, i parlarem una miqueta. Totes aquestes paraules angleses, el cyberbullying, el trolling, el grooming, el sexpreading, que ens donen molts problemes, sobretot en joves, d'acord? En fi, i més coses que tampoc no cal que entrem, ja les coneixem tots. Parlem primer de les coses positives. La salut ha canviat el món
les tecnologies de forma increïble. Avui es fan operacions, cirurgies a distància, comunicant-se als professionals del nivell de diferents països, d'acord? Avui li podem posar en la nostra història clínica documents que tenim que ens han fet unes proves en la salut privada, on sigui. Es podem comunicar amb els nostres metges per videoconferència, una passada. La gent que està lluny, que viu a pobles llunyans, té una gran facilitat per accedir al sistema de salut. També hi ha complicacions, que trobo que hi ha gent, per exemple, grans, que no saben manegar bé amb això i que els provoca molts problemes, però per això estan els dinamitzadors i els que poden acompanyar. En la salut mental també ens han permet les tecnologies fer molts avenços. Avui en dia, amb les ulleres de realitat virtual, podem fer un tractament d'una fòbia a les altures, a les aranyes, a moltes coses. Ens podem també posar en situacions socials per treballar la fòbia social. Avui tenim també molts dispositius que ens permeten tenir control del nostre consum de substàncies, també, i estar en contacte amb els nostres terapeutes a distància i també a través d'aquests programes. Hi ha moltíssimes eines terapèutiques a través de les tecnologies, d'acord? També programes o aplicacions per fer mindfulness, relaxació, hi ha de tot. És una passada. Fins i tot els videojocs tenen coses bones, i això ens ho diuen els joves. Alguns adults s'han permès demonitzar l'oci i el gaudi a través de les tecnologies com els videojocs. També els permeten, sobretot als joves, aprendre moltes coses, el que segurament hem d'aprendre a utilitzar-los d'una manera adequada perquè si no se'ns pot anar de les mans, especialment si hi ha alguna dificultat prèvia en la persona, d'acord? Que ja en parlarem. Però els videojocs ajuden a aprendre anglès, un es diverteix de forma sana, d'acord? A vegades també permeten treballar fins i tot a nivell de salut mental en dificultats com la dèficit d'atenció, la impulsivitat, vull dir, hi ha molts jocs que permeten, i fins i tot amb neurofeedback, a retornada, perquè el teu cervell aprengui quines coses de les que tu fas et permeten controlar la impulsivitat. Donen unes possibilitats increïbles. Però què passa? Que tenim la contra, tenim l'altra part, d'acord? Algunes de les conseqüències físiques que pot provocar l'ús excessiu, inadequat o addictiu o precoç. A vegades és una qüestió d'edat, també, de l'apropament a les tecnologies. A partir de certes edats podem anar incorporant coses, però no de molt petits, si no poden ser més perjudicials que una altra cosa. D'acord? Doncs la fatiga ocular, les cefalees, cansament, somnolència, esgotament mental, desnutrició. Hi ha joves que igual s'estan masses hores i no mengen, no van a taula a dinar amb la família, per exemple, acaben menjant qualsevol cosa, no nutritiva, etc. També, si són molt petits els que comencen a utilitzar les tecnologies, pot alterar el desenvolupament del llenguatge, per exemple. Els nens petits necessiten la interacció, necessiten tocar. Si tenen massa tecnologia o el que diem el xumet tecnològic en lloc de la interacció amb els seus pares i amb els iguals i tocar en terra, podem desbaratar el seu neurodesenvolupament i el desenvolupament físic, també. Psicològiques, també. Dic conseqüències entre cometes perquè moltes d'aquestes coses no són la conseqüència d'utilitzar les tecnologies malament, sinó al revés. Estan prèviament i els joves o les persones que entren en contacte amb tecnologia busquen allà una mena de refugi o la satisfacció que li dona allò acaba cobrint necessitats prèvies que no tenien cobertes. I aquesta és la realitat del que ens trobem normalment quan tractem casos que en diem de patologia dual, quan són ja molt greus, d'acord? Però aquestes conseqüències a vegades no són conseqüència de l'ús de la tecnologia, sinó que estaven prèviament. A nivell psicosocial també pot passar aïllament social, conflictes amb les famílies, moltíssims, perquè els pares no teníem eines per poder gestionar els límits que havíem de posar-li als nens des de petits, i això se'ns ha desbordat. I ara ja tenim uns joves educats en aquesta generació en la qual ha estat molt difícil posar límits. Ara els papes
els progenitors, estan més preparats perquè tenim moltes guies per pares, com després veurem, d'acord? Ocasiona aquestes cosetes, es fiquen en coses que no haurien de, etc. Cap allà l'any 2000, quan jo començava a fer tractaments d'addiccions, que abans m'havia dedicat més a la prevenció, en famílies amb problemes d'alcohol, en aquest any es van començar a gestar aquestes unitats que diem unitats d'addiccions comportamentals, que en el nostre territori hi ha com unes 11, si no m'equivoco, i que en el Sant Joan de Déu i en l'Hospital Clínic es van crear les dedicades als menors d'edat. Això va ser el 2005 ja. Però ja començaven aquestes notícies alarmants amb els videojocs, que havien començat a sorgir en l'est asiàtic perquè tenien la banda ancha, ja feia banda ampla, perdó, feia ja molt de temps, d'acord? I van començar. Un jove xinès de 17 anys va estar 3 dies i 3 nits jugant enfront del seu computador. I es van quedar, mare de Déu. Un altre nen pensava que estava en el món de la fantasia i pensava que si saltava d'un edifici podria després viure, i evidentment no era així, d'acord? No sé si recordeu, el 2015, el noi de 13 anys que va assassinar el seu professor amb el machete, el niño de la ballesta, malauradament. Un nen de 9 anys que mata la seva germana d'un tret discutint pel mando de la videoconsola. Últimament ja amb els perills que hi ha en Roblox, amb els jocs aquests per menors, els desafiaments i aquests reptes que hi ha i que inciten a joves a fer coses com esnifar canyella i coses aquestes que poden ser mortals, programes que inciten a joves a tenir trastorns alimentaris, com les pàgines d'Anna i Mia, que promocionen temes d'anorexia, bulímia, etc. O fins i tot autolesions, que ensenyen com una eina per disminuir l'ansietat. Evidentment no és una eina adequada, saludable. Bé, per últim, ja cap al 2023, després de la pandèmia, ja van sorgir algunes dades que abans em preguntaven de com havia augmentat l'assistència en aquest tipus de casos complicats. A Bellvitge, la Susana Jiménez, la unitat de joc i d'addiccions comportamentals d'allà, va dir que en el seu hospital havien quadriplicat en l'últim any les demandes d'atenció per a aquest tipus de casos. A Sant Joan de Déu també, nosaltres també. I us explico algun cas, perquè veieu fins on pot arribar els casos que arriben a demanar atenció a unitats més especialitzades. El cas del Manel, que evidentment no és el seu nom, que estava molt enfadat amb els seus pares, s'havien divorciat, ell culpabilitzava la mare, que és la que havia sortit de casa, i tota aquesta hostilitat el va portar a refugiar-se una miqueta en els jocs, on trobava ell una manera també de tenir èxit perquè a l'escola havia començat a baixar el rendiment. Era un nen amb característiques una mica narcisistes que necessitava de l'atenció i de sorgir, i tot això el va portar en aquest món tenir cert èxit. Llavors es va passar hores, dies, nits, i al dematí era impossible que anés a classe, i ell fins i tot va arribar a estar molt agressiu amb la seva mare, agressió física, i va arribar un moment que van venir desquiciats els pares. Finalment aquest nen va ser difícil de portar-lo ambulatòriament i vam haver de consultar amb Dgaia, i és un nen que va estar un temps en un centre, separat de la família, un desemparament. Un cas complicat on l'hostilitat amb els pares el va portar. Hi ha altres factors, com deia, sempre hi ha factors afegits, gairebé sempre, en aquests casos. I vam començar a tenir, 2005 en endavant, casos de famílies claudicades. No sabíem com fer front amb això. Alguns pares escrivien a la xarxa, em deien que era part de l'adolescència i que havia de tractar de limitar el joc del meu fill, però no entenien que ja no podia fer-ho. Havia perdut el contacte amb la realitat, ja hi havia més coses, ja no només addictives, sinó que probablement hi havia algun problema de salut mental. Previ, posterior, no ho sabíem. Però el cas és que els pares ja no podien controlar això. I els terapeutes no deien més que, bueno, però ponle límites, no? Si té 12 anys, per què no li pots posar límit? Doncs perquè acabo al terra i acabaré havent d'anar a urgències, perquè es posa molt agressiu. Així van començar els casos que van començar a preocupar.
El psicòleg del meu fill em va dir que era qüestió simplement d'apagar l'ordinador. És com dir-li a una persona que és alcohòlica doncs que li treus tot allò. No és tan senzill. Uns altres tipus de casos que van començar a aprendre és l'estil de cas de l'Arnau, que era un nen amb altes capacitats, d'aquest que en diem una mica de l'espectre de l'autisme, però del rendiment, d'acord? Que té una habilitat especial per les tecnologies, que tenia molt bones notes, però que en el moment en què es van començar a trobar les dues coses ja no es dedicava tant a l'estudi o es va complicar, a l'ESO es complica una mica la intensitat amb la que s'ha d'estudiar per tenir un rendiment, comença a suspendre, depressió i acaba només refugiant-se en el joc i en la informació que podia rebre a través d'internet. Estava molt interessat en la història, la política, d'acord? I bueno, la mare desesperada deia que el problema era només les pantalles, ja està, hi havia més coses a darrere, i vam haver de tractar més dificultats personals que l'havien portat allò, d'acord? Ell pensava que s'havia tornat tonto i per això estava molt deprimit i només s'havia refugiat en aquest món. Van començar també els casos de nens que deixaven d'anar a l'escola, absentisme, i que acabaven refugiant-se en el seu dormitori. Aquí tenia jo alguna foto de dormitoris d'aquests, tots amb tot per terra, però era el seu búnquer, d'acord? I no hi havia manera de treure's d'allà. Fins i tot van tenir algun cas que vam haver d'anar a domicili i alguns casos que s'han de treure d'allà i fer algun ingrés perquè la patologia és greu, d'acord? Però recordo un nen que no es deixava entrar, senzillament, tenia tancades les portes de la seva habitació, era un desastre, l'ordinador, menjar pel terra, roba bruta, roba neta, tot barrejat, i que no hi havia manera. La seva mare també l'havia arribat a agredir, increïble. I vam haver d'anar allà a veure què passava. Era la síndrome hikikomori, que suposo que coneixeu en el món oriental, que començava a arribar-nos cap aquí, a la nostra cultura, d'una manera una mica diferent. Són nens que comencen a fracassar a l'escola o per tema acadèmic o per tema social i que s'acaben refugiant en aquest món, d'acord? Però hi ha més coses, a part de les addiccions, per això jo sempre poso addiccions entre cometes, perquè a vegades això no acaba complint uns criteris d'addicció que, per cert, estan fets pel món de l'adult, i que en els joves s'han d'aplicar amb menys temps o amb menys intensitat, d'acord? Per ser més preventiu, s'ha d'intentar intervenir abans que compleixin criteris d'addicció, d'acord? Doncs a la xarxa poden passar moltes coses, a part d'estar molt de temps jugant, gaudint o refugiant-se, als videojocs estan les xarxes socials i tota la seva influència, que us diré a vosaltres, no? Coses bones i coses no tan bones. Sèries, gent que es podia quedar, i aquí m'incloc, que això ens ha passat a tots, quedant-se a veure sèries que no acaben mai, que tenen 6, 8, 12 capítols i dius, mare de Déu, si m'he passat el diumenge veient sèries, no acabo d'estar contenta. Això als joves li passava per la nit, deixaven d'anar a classe, tot això ha anat interferint en aquest sentit. Els vídeos de YouTube, també, la informació que pot arribar a nanos molt joves quan es fiquen en YouTube. I després va començar el tema de les típiques addiccions que ja estaven reconegudes, el joc, la ludopatia, la que dèiem ludopatia, o les compres, o el sexe, o la pornografia, a través de la xarxa, amb la qual tenim un accés 24 hores. I això va complicar aquests diagnòstics també, i la manera de tractar-los. I aquí tenim un cas d'un jovenet que ja cap als 14 anys ell deia, soc el puto amo, i era el que jo pensava d'ell. Un nen amb una base de TDAH, un nen molt inquiet, molt intel·ligent, però que a nivell acadèmic començava a fallar. Però va entrar de seguida, per les seves característiques d'impulsivitat, amb el món de les substàncies i de les apostes, on ja la seva família tenia una base. El seu pare portava recaudació de diverses màquines escurabutxaques, tal. Amb ell també li enviava a cobrar els lloguers d'uns pisos que tenia i ell tenia diner al seu abast. Ell va començar a jugar a les màquines, a apostar, va crear fins i tot una xarxa, era molt intel·ligent, d'apostes esportives, amb la FIFA i tot aquest tipus de coses. I realment manegava diners, era el que proporcionava substàncies en la seva escola i, va ser expulsat. Quan va venir a nosaltres era un moment en què havia estat expulsat
tercer de l'ESO, molt precoçment. I era tan intel·ligent que recordo alguna anècdota que aquell nen em deia, quan feia un control d'orina perquè ell prenia cocaïna, doncs un dia dic, em surt alterat, i al cap d'un temps em va dir, és que he puesto caldo de pollo. Dic, vale. Total, que vam intentar, així frenant amb els pares i tal, fins als 18 anàvem tirant, amb alguna recaiguda, però ell estava pensant que als 18 no ens veuria ja més el pèl, i això és un risc, perquè és una edat on hem de treballar que es vinculin al següent cervell, al d'adults, i a vegades ens costa molt, per això cada vegada tenim més programes d'aquest de transició, que en diem, on les acompanyem, fent-s'hi pensar una miqueta en les dificultats que estan tenint, d'acord? Ara. Els altres perills no cal que entrem, perquè abans ja ho hem comentat. Aquí teniu un altre cas de les coses que es poden trobar a internet i que dèiem abans, el tema autolesions, el tema trastorn alimentari. Aquesta noia deia, jo no tinc una addicció. M'heu ficat en el programa d'addiccions, clar, a vegades venem malament quan en deriven els casos, no els venem bé i pensen que van a una cosa molt específica d'addicció i en realitat és un programa que treballem més integradament tots els factors, ara ho explico una miqueta, i és per intensivitat que podem dedicar una miqueta a casos complexes on la coordinació és molt necessària amb escoles, amb dgaia, amb serveis socials, amb justícia, molt treball amb la família, molt integradament a més. I ella pensava, però no és una addicció, jo el que estic és deprimida, estic molt malament, passo molta angoixa, i deia que necessitava un ingrés, i efectivament, no per l'addicció en si, perquè ja es passava tota la nit, era molt fan de One Direction, estava tot el dia obsessionada, tenia molts trets successius i havia acabat amb una depressió. I vam haver de fer l'ingrés per posar medicació realment, si no, no ens en sortíem, perquè la seva relació amb la seva mare era xocaven molt, diguéssim. La mare era molt exigent, que has d'estudiar tot el dia i era impossible de poder-la treballar ambulatòriament. Primer vam fer un ingrés i després ja vam fer el tema familiar i ara està molt bé, està fent la carrera de Belles Artes i és un artista. I després van sortir encara més coses, la tauleta, el Chromebook ara, que ens dona molts problemes perquè han de carregar-los a casa i els pares no saben com limitar si han de fer deures, si estan jugant amb el Chromebook, no saben ben bé què fer. I estan desitjant que a l'escola es quedin els Chromebooks i que els maneguin a l'escola, que és un altre àmbit on ara s'han d'estar plantejant què fan. Fins i tot, quan tenen un accés molt precoç al mòbil dels pares, poden tenir problemes, i això no era ben bé una addicció. Una nena de 9 anys, molt llesta també, però molt, que tenia una mamà que havia tingut un càncer i que li havien fet quimioteràpia i havia quedat una miqueta afectada. I estaven soles les dues i no hi havia manera que pogués posar límits. Ella venia a depositar-nos la nena a veure si podíem fer aquesta feina nosaltres. Clar, evidentment, amb una consulta de tant en quant no podem fer de mares posant límits. I la pobra mare, desesperada. Aquesta nena havia arribat a gastar com quasi 1.000 euros en una tenda d'aquestes de perfumeria, una cadena d'aquestes de perfumeria, online, 900 i pico euros. Tenia una habilitat, comprava xutxes a través d'internet i li portaven els Globo i aquest tipus de... Amb 9 anys. En aquest cas vam haver de fer altres tipus d'intervencions que no eren pròpiament els d'una addicció. Com tractem aquests casos de, entre cometes, addiccions? Hi ha components addictius, però a vegades no arribem a fer un diagnòstic clar. Però sempre hi ha altres coses. Les addiccions tecnològiques entrarien dintre de les addiccions conductuals o conductes compulsives, que serien hàbits repetitius difícils de controlar que afecten a la nostra salut física, psicològica o social. Aquí teniu tots els exemples. Per què els equiparem a les addiccions a drogues? Doncs perquè els mecanismes cerebrals involucrats són els mateixos. Conducta gratificant que acaba afectant unes zones, les zones de recompensa del cervell, que estan en el sistema límbic. Aquest sistema es desenvolupa molt ràpid. En els adolescents està absolutament desenvolupat
i a més hiperreactiu. Com ja coneixeu, els alts i baixos, i necessiten intensitat, gratificació. I què passa? Que encara en aquesta edat el lòbul prefrontal, que seria el que ha de controlar, el del seny, el del balanç, el de la presa de decisions i l'autocontrol, encara no està desenvolupat. Per això aquesta edat és una edat de més vulnerabilitat. Els mecanismes són els mateixos, acaba pujant per altres mecanismes complexes, la dopamina en el nucli accumbens dona una sensació de gratificació i no hi ha manera de frenar-ho. I per això diem de totes addiccions, quan afecta aquest sistema d'una manera que no podem tirar enrere. En aquesta diapositiva una mica volia dir això. En un cervell en construcció encara, que està desenvolupant-se, doncs hem d'anar amb compte, també en els petits, però en aquestes edats crítiques, en el període embrionari, entre els 0 i els 3 i els 10-13 anys, el cervell està fent molta diversificació neuronal, molts contactes. I si no s'utilitzen, es poden. Hi ha un fenomen de pruning després. I jo és un dels arguments que li dono als adolescents per explicar ara heu de fer tot el que correspon a aquesta etapa per desenvolupar no només un tipus de gaudi, no només un tipus d'activitat, sinó variada, perquè es quedin totes les connexions possibles perquè després les pugueu fer servir. Si no, perdreu aquesta oportunitat. Són aquests períodes crítics que diem. I això els ajuda a pensar, mira, és aquesta manera motivacional d'apropar-se amb ells i de vincular-se perquè entenguin el per què estem posant límits i actuem com a pares o com a terapeutes o com a metges. És aquesta la raó. Altra cosa interessant en les addiccions és que normalment no apareixen així d'un dia cap a l'altre, sinó que hi ha una progressió. I podem anar aturant abans que se desenvolupi el que diem una verdadera addicció. Passem d'un ús experimental, ocasional, habitual, a l'abús o ús excessiu o problemàtic, dient-li com sigui, fins que passen la barrera de han tocat aquest sistema, que us deia abans, i ja no hi ha pas enrere. Vull dir, aquí ja és difícil que si no retirem allò temporalment almenys, ho puguem tractar simplement, vinga, vamos a ver si lo controlamos. Quan passem d'aquesta línia o quan la interacció amb altres factors, psicopatologia prèvia i tal, es complica, és quan arriben a la nostra unitat. Els casos previs els hem de tractar a la comunitat. Per tant, és una de les feines que teniu, a part de la d'ensenyar la cosa tecnològica, és intentar ensenyar el bon ús, l'ús adequat de les tecnologies per al gaudi, perquè ens donen moltes possibilitats, comunicació, etc. I tenim diferents tipus d'activitats preventives. La universal és la que més us trobareu, que és regles de bon ús, i fins i tot podeu tenir alguns plafons amb aquesta és la manera adequada d'utilitzar les tecnologies. A casa, per exemple, poseu uns límits horaris, que els àpats es mantinguin, que facis activitat a l'aire lliure, vull dir, unes regles d'ús, de bon ús, unes recomanacions. Es pot fer des de l'escola fins als llocs on esteu vosaltres. Progressivament entraríem en la prevenció més selectiva, on tindríem gent que ja té factors de risc, que ara parlarem d'uns quants, que ens diu aquí podem acabar tenint problemes. Per tant, hauràs d'utilitzar això amb molta més cura. I potser els pares o algú més haurà d'estar alerta perquè se te pot escapar de les mans. O ets molt vulnerable, per exemple, penseu en persones amb capacitat intel·lectual disminuïda i tal, que has d'estar una mica protegint el tipus d'informació, o nens amb l'espectre autista, que són també molt vulnerables socialment i que es poden creure coses que no són, etc. I finalment tindríem la prevenció indicada, on ja hi ha un tipus d'utilització de les pantalles i tal, que ja ratlla algun dels símptomes que es considerarien per l'addicció, sense que siguin tots. Però aquí ja haurien d'estar una mica més. La intervenció seria més professional, diguéssim, més específica, més especialitzada. Aquí teniu quan se passa aquesta línia, quan es compleixen uns criteris que tenim en els nostres manuals diagnòstics. Per resumir, que l'activitat es converteixi en una prioritat a la teva vida, que passin coses negatives, ho veu més aviat la gent del voltant, això, que hi hagi distorsió cognitiva, la persona fins i tot arriba a autoenganyar-se. Per què? Perquè el seu cervell està volent que continuï amb l'activitat. I si no s'autoenganya diria, és que soy gilipollas, perdó. Com és que estic fent això? Entraria en contradicció
en contradicció interna, llavors això el faria canviar. Si es manté l'addicció, acaba autoenganyant-se. No, no passa res, si no he estat tant de temps, només ha estat una estoneta. Els dos següents, tolerància i síndrome d'abstinència, serien la sintomatologia més fisiològica de que aquest sistema està alterat i si li treus se sent malament, neguit, irritabilitat, etc. I necessites cada vegada més perquè aquest sistema se satura i necessita més per tenir la mateixa gratificació. I per fi les recaigudes, que és un dels símptomes típics de les addiccions. Tot i controlar-les durant un temps, és possible que si tornis a consumir aquelles coses, o pantalles, el que sigui, recaiguis en un ús compulsiu, etc. Per tant, hem d'estar alerta i el seguiment en aquests casos és important durant un temps, reforçant tot allò que s'ha après. I el que ens trobem, com dic, molts casos, és que les addiccions que tractem tant a drogues com a pantalles, tecnologies o altre tipus de comportaments, les que arribem a tractar en aquestes edats és perquè s'han convertit en una patologia dual. Hi havia alguna cosa prèvia habitualment que es feia més vulnerables a caure en allò. De fet, en addiccions els trastorns duals que diem són més la regla que l'excepció. Hi ha nombrosos articles que parlen entre un 40 i 80 i % dels pacients amb diagnòstic d'addicció a internet que no es podia diagnosticar fins ara, però hi ha estudis sobre això. Presenten algun trastorn psiquiàtric, normalment ja de base, no com a conseqüència, tot i que també és una relació bidireccional, com dèiem aquí. És molt freqüent que una cosa porti a l'altra i l'altra empitjori la primera, però molt més comú del que sembla que la psicopatologia prèvia porti a un ús inadequat o addictiu de pantalles o de drogues o del que sigui, d'acord? Per diferenciar una miqueta, si en les addiccions a drogues tenim que és més freqüent trastorns de conducta, TDAH i tal, en les dels videojocs, per exemple, ens vam trobar que era molt freqüent que hi hagués trets del que diem espectre autista. No a vegades un diagnòstic clar, però sí alguns símptomes d'aquest espectre, o dificultats socials, o obsessivitat, aquesta rigidesa cognitiva també, tot això feia, i moltes vegades capacitats elevades per a algunes funcions, amb la qual cosa les tecnologies els hi van al pèl. D'acord? I què fem? Doncs quan cal un tractament. Us presento una miqueta el nostre programa, que va començar el 2005 i que fins ara ha canviat personal, excepte jo, que continuo estant a temps parcial. Hi ha un psiquiatre, una treballadora social, a vegades un educador, molt poquet temps, que ens agradaria més, i com a psicòloga estic jo. Gràcies. Doncs intentem treballar en tots els àmbits que pertoquen al nostre servei. El Consulta'm, que és un programa comunitari on també detectem aquestes coses molt precoçment, fins al PCP, que és el psicòleg del nostre servei que està en el CAP, el CESMIC, el programa dual, que és l'ambulatori intensiu, i fins i tot si necessitem hi ha hospitalització de dia o hospitalització a la sala d'aguts, com dèiem en el cas d'aquella noia, normalment per trastorns psiquiàtrics previs. Les addiccions, sobretot a drogues, com que són molt conductuals, és difícil que puguem fer un ingrés a salut mental. Aquest és el protocol que fem servir des de l'acollida, que és molt important, avaluació i retornem perquè prengui consciència, perquè entri en contradicció amb el que voldria amb la seva vida i el que està fent, objectius a la teva vida i el que està passant. A veure si això el motiva a fer algun tipus de canvi. Plantegem objectius sempre consensuats amb la família normalment i que a més fan d'ecoterapeuta a casa moltes vegades. Després la intervenció psicoterapèutica que ha de ser en els dos àmbits, tant en l'addicció com en la psicopatologia de base. I molt important la intervenció psicosocial, reintegrar aquella persona a les activitats de la vida, laborals, educatives, lúdiques, d'acord? I en molts casos, com que hi ha la patologia dual que en diem, és necessària la intervenció farmacològica, ni que sigui temporalment per estabilitzar els símptomes, a vegades el de base. I a vegades la pròpia addicció també té alguna manera de frenar, per exemple, la impulsivitat, el desig de consum, el craving, que en diem, o d'utilització, també es pot frenar una miqueta amb unes substàncies a dosis baixetes, es pot fer. I molt important el seguiment, la prevenció de recaigudes.
No entrarem gaire en les tècniques d'entrevista motivacional, però ja us dic que són molt útils per tots els que treballem amb joves, amb gent amb patologia, per intentar vincular-los i que es facin ells mateixos la contradicció interna, la dissonància cognitiva, per desitjar fer canvis a la seva vida i acceptar l'ajuda que li estàs proporcionant. D'acord? Aquí teniu un dels llibres que per treballar amb joves a mi me resulta molt útil, però totes les tècniques i formacions específiques són interessants. I ja per terminar, la tasca que més us pertoca com a dinamitzadors en els punts Òmnia seria la de la prevenció, la universal, i fins i tot detectar alguns casos de més risc, a veure amb qui podeu comentar aquell cas per poder-lo ajudar o derivar cap a on el poden donar un cop de mà, d'acord? Tothom podem fer aquest tipus de feina, d'acord? Tothom, però és important que estén coordinats, perquè individualment és difícil, sobretot si te trobes en un cas d'aquests, no sé ni per on agafar-lo. En aquest cas és millor començar a contactar amb altres professionals i aquí us dic que a tots els ajuntaments hi ha el servei de prevenció i gairebé tots tenen algun servei. En Barcelona es diu el SOT, el Servei d'Orientació sobre Drogues i Addiccions, que han anat incorporant el tema pantalles i que assessoren a famílies, a joves, en aquests temes. Hi ha la línia verda on us podeu informar tant dels CAS, que són els centres d'atenció a drogodependències i altres addiccions a vegades, com les UACs, que són les unitats d'addiccions comportamentals, que també estan a tot el territori. Vull dir, informació que us poden donar per saber com manegar algun cas que us trobeu. D'acord? Per detectar precoçment hi ha tots aquests signes d'alarma previs a l'addicció. Aquests són els factors de risc d'alguns que diries té més risc d'acabar tenint algun problema, per exemple, els antecedents familiars, de psicopatologia o d'addiccions, la personalitat vulnerable, timidesa, problemes d'interacció social, les dificultats en l'acadèmic també són factors de risc que fan que puguin caure més fàcil. Aquí teniu algunes de les guies per a les famílies, però que també serveixen per a tots els professionals, de les regles d'ús, de bon ús de les tecnologies. Teniu un munt, cada vegada surten més. Aquest de l'esquerra del talla és el que jo més ofereixo a les famílies perquè és curtet i no els atabala, perquè algunes d'aquestes guies més amples diu, mare de Déu, he de fer un curs. Pel professorat i per professionals també teniu totes aquestes. Hi ha inclús algunes específiques per professors que tenen alumnes amb TEA, amb trastorn de l'espectre autista, d'acord? Perquè tenen una atracció per les tecnologies exagerada. I també per l'alumnat, pels joves i pels propis usuaris, teniu molta més informació que podeu fer arribar als vostres usuaris. Aquí teniu més, pantalles amigues i més encara. I per últim, els que teniu aquí al nostre voltant, a l'Ajuntament i la Generalitat, la Diputació i el Pla Nacional sobre Drogues, tenen pàgines bastantes i serveis per poder atendre aquest tipus de dificultats en l'ús de les tecnologies. I a partir d'aquí, si voleu, a part que hi haurà els de la Clara, el Pep i aquests programes preventius que estaran després explicant-ho, podem debatre i m'agradaria molt també tenir la vostra opinió de què us trobeu en els vostres punts. D'acord? Moltes gràcies. Bé, doncs donem les gràcies a la Rosa Díaz i obrim un torn de preguntes, d'idees, de suggeriments que de ben segur després d'aquesta ponència se us hauran acudit. Tothom alhora no, Sense cap vergonya. Res, soc en Ramon de Tornabous, vinc de la Gòtica Ajuntament de Tàrrega i primer voldria agrair-te aquesta ponència, aquesta xerrada i sobretot agrair-te que has adjectivat la tecnologia. Jo crec que com a societat anem als extrems, és a dir, hem passat que la tecnologia era bo per tot a denomitzar, és a dir, convertir la tecnologia com l'enemic número 1.
I la prova la tenim, per exemple, amb aquesta guia, no sé si els companys i les companyes l'han pogut veure, aquesta guia del Departament d'Educació, que es titula Menys pantalles, més vida. Jo crec que com a corresponsables o com a persones que acompanyem aquests processos, també hauríem de ser capaços i capaces de transmetre un missatge a les famílies en positiu, perquè moltes vegades l'únic que fem és traspassar aquesta responsabilitat i convertir-los en culpables, en lloc d'unes persones que, en definitiva, intenten fer-ho en la majoria de vegades tan bé com poden, com saben i com els ajuda l'entorn. Llavors, després de tot aquest rotllo, m'agradaria demanar-te, com a professional de la salut, quin missatge creus que hauríem de, com a persones dinamitzadores, quin missatge creus que hauríem d'oferir a aquestes famílies per fer aquest acompanyament positiu, optimista i esperançador, en aquest equilibri, en aquesta balança que ens ensenyaves al principi, entre l'ús positiu i l'ús conflictiu, l'ús excessiu, etc. Gràcies. Gràcies a tu. El tema de les famílies i la culpabilització que hem viscut tot aquest temps de el que us deia al principi, famílies claudicades, i diu, però si és que ja he fet tot el possible. Jo m'he trobat moltes famílies que el problema no estava en l'ús del jove de les tecnologies, sinó que els pares ho volien fer tot tan bé com posava les guies que s'havien passat de rosca. I pretenien que el seu fill fes coses que els altres joves no estaven fent, i clar, que ells ho veuen i diuen, però... Llavors, trobar aquest equilibri, jo el que intento és trobar-ho per cada família en particular, d'acord? Primer explicar-los això que fa el teu fill té coses positives i tindrà coses positives en el futur. L'únic que li hem d'explicar, no li podem posar la regla i ja està, sinó explicar el per què li estàs limitant o intentes, però si té una habilitat especial per això i es dedicarà a això, potser li hem de facilitar. Potser té unes característiques específiques, especials, i parlo dels nens amb TEA del rendiment, i diu, acabaràs en informàtic. I doncs fantàstic, d'acord? I llavors alguns pares diuen, no era això que posaven les guies, compte, a veure com llegim les guies també. M'entens? Estàs tenint un nen amb unes característiques particulars o un TDAH molt impulsiu, tal. Anem a explicar-li per què està passant això i trobem un encaix, un equilibri entre les coses bones que li pot proporcionar. Per exemple, és que no socialitza, només socialitza a través de les pantalles, doncs encara gràcies. Nens que tenen moltes dificultats, que han rebut bullying a classe i tal, però que amb les pantalles troben un grup amb el que s'hi entén. Acaben anant a classe, compte. Anem a intentar trobar un encaix, a veure si pot arribar a anar a classe alguns dies, a veure si canviant d'escola solventem aquell problema, a veure si li donem eines de maneig social, però permetem que tingui un grup a través d'internet, flexibilitat, que a vegades és molt difícil en els joves i en els pares. Penseu que moltes vegades també ens trobem que les famílies tenen les seves pròpies dificultats i patologies, depressions, alts i baixos emocionals molt forts, a casa hi ha hagut molt de mala maror, separacions, tot allò també hem de tenir en compte que els estan afectant, que no tenen ganes o eines per poder manegar el tema. Però no es tracta de culpabilitzar-les i de donar-li, mira, has de fer això d'aquesta manera. T'acompanyo en adaptar això a la teva situació particular. No sé si... Jo crec que se li ha de donar aquesta informació. Hi ha unes regles generals que estan escrites a tot arreu i que poder les tenim també aquí en el punt d'Òmnia, escrites per allà perquè la gent les pugui veure, però quan comencen a donar problemes amb una família en particular els hem d'acompanyar en intentar, amb flexibilitat, adaptar-nos a això, no d'una forma rígida. No sé si t'ajuda. Sí, gràcies. Hola, ¿qué tal? Buenas. Muchas gracias, aquí. Moltes gràcies. Tu que vius tota aquesta problemàtica des de la part de les persones que tenen una relació problemàtica amb aquestes tecnologies, també em preguntava jo
Tu què demanaries als legisladors, als reguladors, per intentar que aquests problemes no passin menys o que no siguin tan presents? No els hi demanaria, sinó que ja li hem demanat. Hi ha manifestos que hem fet públics, també el nostre grup d'unitats d'addiccions conductuals i tal, intentem estar en contacte amb la Generalitat també i des del Col·legi de Psicòlegs per intentar, i totes les associacions també de pediatria i tal, estan demanant que facin una legislació que obligui, diguéssim, a les empreses, als dissenyadors de videojocs, etc., a complir unes normes ètiques, d'acord? I que hi hagi una vigilància de la xarxa i de la informació que es dona. I estratègies que sigui difícil que els joves, que saben molt i que ens superaran en capacitat per manegar tot això, no se les puguin saltar fàcilment. Tot això compet a l'autoritat. I s'ho han de plantejar i han de posar límits, tot i que ja sabem que les empreses tecnològiques i les farmacèutiques i les de tabac i tot tenen molt de poder, perquè l'economia es mou també, però els hi demanem que legislin i que posin vetos a les coses que estan passant. És clar que ho han de fer des d'allà. Després també apel·lar una mica a la moralitat de les pròpies empreses, per suposar. Igual els professionals també tenim un paper en transmetre, escolta'm, us heu revisat vosaltres si el que esteu fent és ètic? A part de les lleis, jo crec que s'han de revisar. Igual hem de parlar amb ells motivacionalment també, per promoure canvis. No sé. Sí, hola. Jo volia comentar la meva experiència en el tema que estàs tocant. A veure, a mi em van cridar el policia local i el Mosso d'Esquadra perquè els ajudés en xerrades a les escoles i a l'institut. I llavors ja fa bastants anys que anem conjuntament. Jo faig de poli bueno i ells faig de poli-poli. I la veritat és que, no sé com explicar-ho, és complicat, és ben complicat perquè a més només podem intervindre una xerrada en el curs d'una horeta i no podem fer gaire coses més, no? Però bé, la meva intenció quan vaig col·laborar en el projecte és que jo veia, vaig anar primer a observar què feien ells, feia una xerrada molt punitiva, molt de cuidado que això és delicte, cuidado que això és delicte, cuidado, que és necessari perquè moltes vegades fan coses que no saben que són delicte. Però la meva intervenció va ser dir, escolta'm, no es tracten només així, anem a intentar també possibilitzar una miqueta. Llavors, ara tenim una xerrada combinada en la qual se'ls aporta tot això, però jo faig la part bonica, que bàsicament el que faig és escoltar-los, perquè jo parlo amb nens de 5è, 6è i primer d'institut, aquesta és la franja, que és quan comencen a rebre el mòbil, aquell aparell. Llavors és interessant perquè tenen moltes ganes de parlar, és una llàstima. Jo sempre quan marxo de classe penso, ostres, s'han quedat amb les mans pullades tota la classe. Al començament se'ls costa, però quan els deixes que parlin, tots han viscut problemes, tots saben de què estem parlant, i és molt interessant, i sempre surto amb la idea de quina llàstima no poder seguir col·laborant o seguir fent. Al final me poso a la disposició d'ells, els dic, mireu, estic quedat al punt òmnia, digueu-li a les mares i pares, i em poso a disposició i sempre els intento transmetre la idea de que siguin crítics per això que has dit tu, perquè al final és que potser és una qüestió també de quines eines estan fent servir, és que estan dissenyades perquè siguin addictes. Clar. I li colaran coses i han de saber-ho. Els jocs, les xarxes són una addicció pura, amb la qual culpabilitzar-los a ells de vegades... No, i ells volen a vegades explicar-te el perquè de tot allò i tenen molta raó. I a vegades explicant això són tècniques motivacionals. Tu preguntes perquè t'expliquin i després si vols fer-los dubtar d'alguna cosa que tu veus que no tenen la maduresa com per poder haver arribat al que hem arribat, gent que estem anys estudiant això, doncs aquí respondre-li d'una manera que ajudi a fer-los dubtar, però no d'aquella manera ni punitiva ni demonitzadora. No, les tecnologies tenen coses molt bones i jo entenc que s'ho passeu bé jugant videojoc, però ells mateixos saben que si s'estan passant una mica, minimitzen, lògicament, però saben, i ui, se m'està escapant. Bueno, doncs t'ajudo a intentar a veure si controles.
Dintre d'un temps revisem i a veure si pots fer un registre o si no que ho faci la mare, cotegem una amb l'altra. Hi ha moltes maneres d'ajudar-los i que ells mateixos siguin. Escoltar els joves és fonamental. De fet, últimament hem fet a l'hospital un focus group amb els pacients que han vingut per aquest tema i els seus pares, perquè teníem ganes d'escoltar-los. Aquesta noia, jo no tinc una addicció, jo tinc altra cosa. Diu, doncs tens molta raó. Clar que no tens una addicció, el que passa que aquí ho portem d'aquesta manera, però no vens etiquetada. Només és addicció, no, jo tenia alguna cosa de base i els hem d'escoltar. A mi em sembla ideal la forma en què tu treballes allò des del teu entorn. Sí, de fet, fent el contrapès. No és només preguntar-li, sinó que a més després deixo que la resta del grup els hi contesti. És que són les tècniques... Els empoderes d'alguna manera que ells tenen ja també algunes respostes entre ells mateixos. El debat grupal és si saps manegar-ho, perquè a vegades si no tens capacitat per manegar això entre un grup de joves, és el que tu dius, te trobes que allò pot arribar a un punt que se t'ha escapat de les mans. Però si saps manegar-ho és el que va millor. Els professors, mestres que fan servir aquestes tècniques se guanyen els alumnes avancen. Ideal. Doncs res, felicitar-te per la teva tasca. A tu, Gràcies. gràcies. Hola, jo estic molt d'acord amb el que comentava ell, de la forma de fer la intervenció amb les persones joves, i penso que també és molt important que hi hagi coherència entre el missatge de lo que és la... Per exemple, la nova llei de prevenció aquesta de les pantalles dins de les aules, veig que és necessari perquè, clar, els estem demanant una limitació en l'ús de les pantalles, per dir-ho d'una forma generalitzada, però després han de fer els deures i estudiar amb la pantalla, no? I és el que has comentat fa una estona, de com sabes si lo que están haciendo es jugar o estudiar. Aleshores, per mi això és molt important també perquè ells poden jugar con el doble filo de és que tu me dices que no lo use, però luego no. O sigui, és important aquesta coherència en el missatge, perquè ells també ho entenguin millor. Llavors, què proposes? Que hi hagi limitació del que fan a través de la pantalla dins l'escola, tot això, que també hi hagi equilibri aquí i aquí. Clar. Que en principi... Passem d'un extrem a l'altre, com deia el company, no? Ara no utilitzàvem les Chromebook i ara tot ho han de fer amb el Chromebook. Coi, hi ha un punt intermig, no? De fer coses també en paper o saltant, no sé, i algunes amb el Chromebook. I potser veient que a casa és més difícil perquè no estan els pares o el que sigui, que no l'utilitzin bé i que s'emporten a tot arreu i comencen a jugar. A l'hospital venen tots per tenir wifi. Y las tenim per allá. Hola, ¿qué tal? Hoy no tienes visita, ¿no? No, es que he venido porque tengo wifi. I llavors estan allà fent altres usos dels Chromebook, que a més se'ls saben saltar tot i ficar jocs i tal. Bueno, doncs ho podem tenir a l'escola. Si hem après que és difícil, doncs utilitzem-ho a l'escola, guardem-los d'alguna manera, no sé, inventem-nos, no? Aquesta és la feina que tenen ara les escoles, pobrets. I els mòbils, que porten... que han de saber-los utilitzar, però compte a veure com els mantenim o en la motxilla o en algun calaix o alguna cosa, però clar, s'ho salten. Molt difícil. Si teniu alguna idea per ells, també me la dieu perquè així jo la transmeto quan estic amb profes. Difícil. Bones. M'ha agradat molt veure un quadre que parlava de diversos trastorns, com de TEA, TDAH, i després a l'altra banda de solucions m'ha agradat molt veure un tabler d'escacs, perquè jo jugo a escacs i crec que és terapèutic i com a dinamitzador del punt òmnia el tinc ficat en les meves activitats amb nens. Molt bé. Hi ha programes amb jocs d'escacs terapèutics també, molt xulos. Voldria saber que comentés una mica quin tipus de... els nens que tenen TDAH, com poden... quines activitats afavoririen tractar aquest trastorn. El TDAH? Sí, ja dic jo que una part dic que són els escacs que jo el tinc i he aconseguit amb alguns nens
Que se centrin en això. Que se centrin i que es puguin concentrar una bona estona. TDAH són molt variats. Hi ha dèficit d'atenció pur, hi ha més impulsivitat pura, hi ha una barreja, hi ha de tot. Llavors, cada cas és un món i cadascú necessita diferents coses. Jo crec que s'han de provar coses, igual que els nens TEA, són tots trastorns del neurodesenvolupament i han de, els que estan al seu voltant, proporcionar-li coses que els enganxin, que siguin saludables. Quan veiem que se'n van cap a les que no són, llavors els CACs pot ser una d'elles, no a tots els agradarà, però si no els CACs fem una altra. Jo amb els pares i amb els nens intento moltes vegades fer llistes de coses que poden fer que siguin gratificants, que és el que busquen en els videojocs i en les xarxes i tal, relació social i activitats que els van bé. Si un nen és molt dolent en els jocs de pilota o de tal, no li podrem oferir això, però potser li agrada navegar o el ping-pong, que no s'ha de moure tant, o els escacs, perquè allò el centre diu, i soc bo. S'han d'obrir diferents possibilitats, o córrer per la muntanya, o el patinet, o... M'enteneu? Jo crec que ventall de possibilitats, perquè molts no han pensat i diuen, no, és que no m'agrada res més, jo no gaudeixo de res més, i és que no ho han pogut provar. El que passa és que jo me'ls trobo ja quan han passat anys de no saber utilitzar altres coses per gaudir, o per interaccionar, o per riure. Si els pares se n'adonen abans, i podem donar aquesta informació, estigueu alerta, oferiu ventall de possibilitats als vostres fills per gaudir. Estigueu alerta de si s'estan entrant massa en aquest món. I fins i tot per internet, a més dels videojocs típics i agressius i tal, hi ha altres coses que poden jugar els pares amb els fills. Jo també, una de les coses que fem amb els pares dels nostres pacients és fer algunes xerrades o grups per pares on els ensenyem a gaudir de les activitats per internet amb els fills i d'interessar-se pels jocs als que juguen els seus fills i anar tirant cap a altres continguts que per ells siguin importants per educar els seus fills. Hi ha molts jocs educatius, no? Variabilitat, flexibilitat, per mi són paraules clau. Última. Moltes gràcies per la informació, em sembla molt interessant com a dinamitzadora i com a mare de 2 infants de 10 anys. Hem posat el focus amb els infants, però i si ho posem amb els pares, què podem fer? Perquè eduquem amb l'exemple, no? Amb els pares no, amb els adults en general. Educar la tribu, eduquem tot, educant els avis, els amics, l'entorn, els pares, les mares, eduquem tots. Llavors, també pot ser una manera de prevenir, donar un bon exemple, perquè de què serveix dir-li, limitar-li el temps o el que sigui quan tu estàs tot el dia enganxat al mòbil, no? És una de les coses... Què fem amb els adults? Una de les diapositives dels grups de pares és aquesta, no? Diverses fotos de compte que tenim a tota la família enganxada, cadascú amb el seu, el phobing aquest, el que es diu, ningú es parla amb ningú i tots estem amb la tecnologia, no? Els que més o menys tinguem consciència d'això ja ho farem, tu ja ho faràs, molts ho farem. Els que tindran dificultats són aquells pares que tenen ja dificultats pròpies i que o no se n'adonen o estan prou malament com perquè això també sigui el seu propi refugi. Llavors, probablement haurem de treballar-los específicament, apropar-nos amb ells i fer amb ells el mateix que amb els fills, obrir-li possibilitats. Una mare que, per exemple, està a casa sola, sense treballar, no té altres coses, doncs potser li promocionem que faci una formació per tenir un petit treball i que deixi d'estar tot el dia amb això, m'enteneu? Lo de predicar con el ejemplo és evident, ens ho hem d'aplicar tot. I hi ha trucs, per exemple, si treballes en pantalles i el teu fill te diu que tu també estàs tot el dia en pantalles, a veure, mira, jo estic treballant, però mira, quan estic en aquest altre moment, jo estic amb tu, oi? Doncs mira, anem a posar una hora en la que ningú toqui pantalles. Quan jo ja he treballat, he fet la meva jornada, a mi no em veuràs. Llavors, esforçar-se perquè no et vegi en aquell moment ni contestar en whatsapps, ni... M'enteneu? Depenent de l'edat, li pots explicar d'una manera o altra o fingir. No et posis a fer-ho davant d'ell, fica't al lavabo.
per contestar alguna cosa, m'enteneu? Vull dir, hi ha trucs, és evident que nosaltres ja treballem tot el dia amb el mòbil, però hi ha moments en què pots fer aquest exemple adequat a l'edat, no? M'enteneu? Jo suposo que aquí no hi ha ningú que no tingui ja al cap que ha de treballar amb l'exemple amb els seus fills. I, si ens equivoquem i un dia ens enganxen, ostres, ho sento, veus que és que això enganxa molt. És que, mira, ja, ho deixo aquí. Truquillos d'aquests que jo intento també ensenyar als pares i amb bon humor, sempre amb humor. No he posat una de les diapositives que sempre poso als pares, que és aquesta que hi ha un escrit, hi ha una família i diu: el otro día me quedé sin internet y descubrí unas personas que dicen que son mi familia. ¡Qué maravilla! Alguna cosa així. Cuidado. Anem una miqueta amb aquestes idees al cap. Tanquem. Moltes gràcies, de veritat, per les vostres aportacions.